La caputxeta vermella. En un racó del bosc, en una casa molt bonica, vivia una nena amb la seva família. Aquella nena tothom li deia caputxeta vermella, perquè des de ben petita porta una caputxa vermella que la seva mare li va cosir fa molts anys. A la caputxeta li agrada molt llegir, jugar amb les papallones i animalons del bosc i, sobretot, aprendre a fer coses amb la seva àvia. Un bon dia, la mare de la caputxeta va preparar un cistell ple de fruita, mel i un trosset de pastís de poma. Era per l'àvia. Li va demanar a la caputxeta que anés a visitar-la, ja que es trobava una mica malament. Però, abans de marxar, la mare li va dir que anés amb molt de compte, que pel bosc sempre hi corren perills i a vegades ronda un llop. Sobretot, li va dir que no es fiés de ningú. Pel camí, la caputxeta anava molt contenta, xiulava, cantava. Es quedava mirant les boniques flors pel bosc. Li encantava observar els ocells i descobrir nous colors i formes en les flors. De sobte, darrere un arbre, un llop l'estava observant. Es va acostar a ella i li va dir: «Ei, caputxeta, on vas tu tan contenta i sola?» La caputxeta li va dir que ja era gran i era una nena valenta i que per això anava sola i que anava a casa de la seva àvia a portar-li algunes coses per menjar, ja que estava malalta. El llop va voler enganyar la caputxeta. Li va dir que per un altre camí aniria molt més ràpid. Però no va ser així. El llop va arribar abans a la casa de l'àvia. Pom, pom, pom. L'àvia va contestar: «Qui és?» I el llop, que va posar una veu fina i dolça, va dir: «Soc la caputxeta, que et porto un cistellet ple de coses». I l'àvia va deixar entrar el llop. El llop es va acostar on era l'àvia, la va agafar i la va tancar a l'armari. Corrents, el llop es va posar el pijama de l'àvia i es va posar al llit. Quan va passar una estona, la caputxeta va arribar a casa de l'àvia i la porta estava oberta i va entrar i es va acostar al llit on era el llop disfressat d'àvia. La nena es va apropar al llit i va veure que la seva àvia estava molt canviada. «Àvia, àvia, quins ulls més grossos que tens! Són per veure't millor», va dir el llop tractant d'imitar la veu de l'àvia. «Àvia, àvia, quines orelles més grosses que tens! Són per sentir-te millor», va seguir dient el llop. «Àvia, àvia, quines dents més grosses que tens! Són per menjar-te millor!» I dient això, el llop es va llançar damunt la caputxeta i la va devorar. Mentrestant, un llenyataire que estava a prop de la casa va escoltar els crits de la caputxeta on demanava ajuda. Corrents, el llenyataire va veure que la porta de la casa estava oberta i el llop era tombat al llit, dormint de tan tip que estava. El llenyataire va treure el seu ganivet i va obrir el ventre del llop. La caputxeta va sortir viva i quan van escoltar cops a l'armari, van saber que l'àvia era allà. El llop, espantat, va fugir i mai més es va acostar a la casa de l'àvia i de la caputxeta. La caputxeta va prometre a la seva àvia no parlar amb cap desconegut que trobés pel camí. La família de la caputxeta, que estava molt agraïda amb el llenyataire, el van convidar a sopar i es van fer amics per sempre.